En nom del grup parlamentari d'Iniciativa per Catalunya Verda, Esquerra Unida i Alternativa, té la paraula la diputada Sara Vila. Gràcies, presidenta. Una salutació a totes les autoritats i representants del sector que avui ens acompanyen, també. Eh, així com tots els treballadors i totes les treballadores del sector de l'agricultura, de la ramaderia, de la pesca, de l'alimentació i del medi natural. Agrair també, d'entrada, no voldria deixar-me d'agrair eh, a totes les entitats que ens han ajudat a preparar aquest ple, que han estat moltes. Hem rebut visites, també hem pogut fer reunions amb diverses entitats, com el Fòrum L'Espitllera, potser no les citaré totes, però aquí en van unes quantes, Ecologistes en Acció, Veterinaris sense Fronteres, la FECAC, JARC, Unió de Pagesos, Compromís per Lleida, la Comunitat de Regants de l'Urgell, etcètera. En primer lloc, eh, sí que m'agradaria fer una reflexió sobre el funcionament de, del ple, sobre el funcionament del Parlament en algunes qüestions, perquè estic sorpresa per la manera en què sovint treballem en aquesta institució i perquè em sembla que és adient fer-la ara més que mai, que la societat ens demana a crits noves maneres de fer política, més transparència i més participació. I ens hauríem de plantejar si les entitats haurien, eh, del sector haurien de tenir o no haurien de tenir també veu pròpia en aquest ple monogràfic i si no hauríem d'escoltar de la seva pròpia veu totes aquestes propostes i no només per part dels grups polítics. Eh, ho diem públicament perquè òbviament creiem que la ciutadania també té dret a saber com funcionen els plens i com funciona la, la, la seva institució, el Parlament de Catalunya, al cap i a la fi. Eh, una queixa també per la, per la, pel que se'ns ha imposat una mica eh, des de la mesa no? I, i pel funcionament que han tingut les pròpies mocions. Creiem que és una manera de funcionament que és molt amable eh, amb el grup de, del govern, amb Convergència i Unió i el seu soci de govern, perquè li permet presentar deu eh, mocions però amb infinitat de punts que saben que aprovaran, però que en canvi a la resta, a l'oposició, eh, ens, ens, ens acota moltíssim a l'hora de, de, de presentar les mocions perquè, òbviament, si eh, allò que eh, presentem, si presentem diversos punts eh, i només que hi hagi un punt que s'hagi de votar en contra, s'ha de votar en contra tota la moció, això ens obliga a retirar a l'oposició moltíssims punts i això creiem que no és bo i no ho diem per un tema de, de partidismes, ho diem per un tema precisament per, no, perquè no fem cap favor al sector, perquè se'ns han presentat aquí, en aquesta cambra, en reunions, i estem segurs que us han arribat a tots els grups parlamentaris, centenars de propostes per a aquest ple monogràfic. I era qüestió de sumar, era, era qüestió de que tots els partits polítics poguéssim sumar i poguéssim uh, uh, cadascú fer les seves propostes i poguéssim complementar-nos. Per tant, una reunió prèvia amb tots els partits polítics i amb les entitats per poder complementar propostes creiem que no hagués estat de menys. Com dèiem, aquest mètode doncs, no, no permet fer excessius consensos i, eh, i creiem que és millorable, òbviament. Avui tots els grups polítics direm el mateix, direm que l'agricultura, la, la ramaderia i la pesca són sectors estratègics, segurament la paraula important sortirà desenes de vegades o ja ha sortit unes quantes vegades, eh, però saben què passa? Que també els, el sector comença a estar una mica cansat de que se li digui que és estratègic, que és important, però que a l'hora de la veritat eh, doncs estan una mica cansats de les bones paraules i les bones intencions una mica cansats de les grans línies estratègiques i tots ells saben que necessiten mesures concretes. Per això insisteixo en que era tan important sumar i complementar de totes les propostes del grup, dels grups polítics independentment del seu color. Nosaltres pensàvem que les línies estratègiques, de fet, conseller, vostè ja les havia plantejat a l'inici de la legislatura, quan va compareixer a la Comissió d'Agricultura. Uh, però sembla que no. Tornem a replantejar les línies estratègiques en aquest ple quan en realitat el que nosaltres pensàvem és que aquest ple havia de servir per avançar, per fer eh, propostes concretes, per aprovar mesures concretes, substancials, que ens ajudessin a avançar eh, i que, eh, a més, ens reforcessin també davant el govern central. O sigui, fer un gran pacte de país, més que no pas eh, un pacte de partits, com hem tingut ocasió de dir-li, el malestar del sector no, satisfarà, no se satisfarà amb, aquest, amb mesures plenes de verbs desideratius, que això em sembla que, que és el que ens trobarem. Ens temem que ens trobarem molt reforçar, eh, impulsar, fomentar, recolzar, Eh, consolidar, no? eh, tot això que ja eh, estem una mica cansats de sentir perquè en realitat el que necessitem eh, és que el govern faci, executi i prou, no tant que reforci i fomenti. Ha passat més d'un any des que vam aprovar en aquest Parlament que calia un nou ple monogràfic d'agricultura i tot i que li hem reclamat en diverses ocasions que s'havia de fer, eh, la cambra ha ordenat que sigui ara, i això no és casualitat. Ho fa després que vostè aconsegueix, aconsegueix un acord amb el sector. Un acord que sí, un acord que nosaltres, evidentment, eh, no li retraurem pas i, i a més creiem que és un acord positiu. Però sí, una mica, diguem, quina casualitat, no? Després d'aconseguir certs acords, ara és quan fem el ple monogràfic. I sembla que aquest ple acabarà sent més una ratificació dels seus acords, dels acords de govern, o una propaganda dels seus acords de govern i de les mesures preses uh, aquests dies, que no pas un debat en si mateix on es pugui avançar amb propostes noves. Uh, altres grups ja li han donat dades progràfiques també de quina és l'actual situació de l'agricultura i de la ramaderia i de la pesca i creiem que no és necessari uh, repetir-les. De la pesca, de fet, poques, perquè normalment sol ser la gran oblidada eh, en, aquests, en aquests debats i potser també hauríem de fer una reflexió conjunta sobre això. Eh, S'han presentat de, dades eh, empíriques sobre la davallada de la, de la renda agrària, de les explotacions i com s'està eh, paralitzant quan no eh, desmantellant un, un model familiar d'explotacions agràries, d'explotacions familiars que fins ara ha estat l'orgull de Catalunya. Eh, li reconeixem, conseller, que no ho té fàcil. No volem fer demagogia tampoc en aquest sentit, no ho té fàcil. No ho té fàcil perquè les polítiques europees, en part, venen marcades d'Europa i no ho té fàcil precisament eh, per les polítiques també que està impulsant el govern espanyol. Ara bé, com molt bé s'ha repetit en aquest, en aquest debat, sí que tenim les competències exclusives. I no ho té fàcil perquè, a més de les ajudes directes i l'OCM dels productes agraris, mentre la Unió Europea es decanta per ajudes progressives per tipologies de zona, pel que fa a les quantitats percebudes, ara resulta que el Govern Central, el Ministeri d'Agricultura, es continua decantant per les tipologies de producció. I això tots sabem que causa greuges i diferències entre productors dins una mateixa zona i, per tant, és una estratègia absolutament equivocada. Això al govern de la Generalitat, evidentment, eh, li suposa un greuge. Respecte al segon pilar, eh, el de la PAC, el de la, de, de, la, de la política agrària comuna pel que fa al desenvolupament rural, davant la retallada del Ministeri, ens alegrem que finalment el govern hagi arribat a un acord amb el sector i es paguin les ajudes agroambientals i avanci, eh, i avanci els diners que hem, de, que hem de recordar que són diners que pertoquen i que són responsabilitat de la Generalitat. I també avança els del fons FEDER, però és la seva responsabilitat, la de la Generalitat. Per tant, no, no, no estem fent una cosa extra, sinó que eh, és, la, és la pròpia responsabilitat que té l'administració i qui no, en tot, en, tot, cas qui no compleix amb, el seu, amb la seva responsabilitat és el Ministeri. Ara sembla que hem arribat a un acord que calma el sector. Calma, però vostès han de recordar el calvari que fins ara els hi han fet passar. Des del 2012 els hi han fet passar realment un via crucis fins a arribar a aquest acord. Els pressupostos del 2012 i els pressupostos inexistents del 2013 van obligar el sector a renunciar a la despesa total del, del Pla de Desenvolupament Rural, el del 2007-2013. Uns diners que es devien i que ja no es veuran mai més, que ja s'han perdut. Només, a més, a més, es va fer per no haver de perdre el fons FEDER. Aquesta renúncia, sumada als baixos preus dels productes i a l'encariment dels costos de producció, és una de les principals causants i de l'abandonament de les explotacions i és una de les principals causants també, de, en part, de la davallada de la renda agrària. No ha davallat des del 2012 cap aquí, ja fa anys que està baixant la renda agrària, però vostès també hi tenen, òbviament, la seva part de responsabilitat. És cert que hi ha mesures que van prendre durant el monogràfic del 2010 que s'han acomplert. Han, fet, el president ha fet un balanç, ha dit quantes s'han acomplert i realment si ho mirem amb xifres sembla que s'hagi acomplert molt. Però i la qualitat d'aquest acompliment? Clar, diu, bueno, de 130 em puc aprovar, ni, ni, puc, ni puc implementar 100, però si les 100 les faig malament o les faig a mitges, això també ho he d'avaluar. I evidentment la manca de pressupostos entre 2012 i 2013 Uh, I 2014 fan que aquestes, uh, aquestes accions, en part, estiguin mal implementades. El seu discurs és bo, vostè ha fet un bon discurs, és que, de veritat, que en part, quan el sentíem, dèiem, no, estem d'acord, en bona part del que vostè explica, estem d'acord, però és que vostè no pot viure de, de, de verbs desideratius, de, m'agradaria, compliria o faria, <laughs> és que tenim responsabilitat pròpia i per tant necessitem lideratge propi en, les, en, en polítiques públiques pel que fa a l'agricultura perquè hi ha responsabilitat per part de la Generalitat i tant que n'hi ha. En l'acord que se'ns presenta més a més avui, que se'ns ha presentat per part, per part del president i del conseller, hem dagrair al sector la seva mobilització, aquestes coses no es passen perquè sí, i la mobilització social hi té molt a veure sempre amb els canvis polítics. Una tractorada de 300 tractors i un miler de persones al carrer entre el 19 i el 20 de juny creiem que hi té molt a veure amb aquest, amb aquest acord. Aquelles protestes que a vostè, conseller, ja sabem que no li agraden gaire i que no entén, però que són necessàries i que fomenten precisament i forcen aquests acords. Siguem francs, tots hem, perd... tots hem dut al Parlament propostes que no són nostres sinó que són de la societat civil del sector i que, a més a més, compartim. Eh, I en els darrers acords aconseguits la mobilització, li deia, ha estat clau. Per tant, enhorabona, enhorabona a tots aquells que heu aconseguit doncs, eh, i heu treballat de valent per aconseguir un millor repartiment del pressupost i un nou replantejament de les prioritats del nou PDR del 2014 i del 2020. Fins al 2020. Les línies estratègiques del departament no eren les que s'han acordat quan se'ns van presentar. Per tant, la reflexió que podríem fer és si era tan difícil escoltar el sector des d'un bon començament. Aquests acords demostren que des d'un principi era possible incrementar el fons per a la incorporació de joves, que és obdi que ja no podia esperar més. L'envelliment dels propietaris és esfereïdor, si ens mirem les dades de les zones i les zones rurals, tots veiem com van perdent població. Fa poc sortia un estudi que Lleida el 2020 podria perdre fins a 30.000 persones, ens quedaríem de 430.000 a unes 400.000 persones. Això són dades espereïdores i van molt lligades precisament també a l'envelliment de les zones rurals i l'envelliment de, dels propietaris de les explotacions. Hi haurà més pressupost per a la modernització de les explotacions i hi haurà més pressupost per a mesures d'agroambient agro, i silvoambient. També agricultura i ramaderia ecològiques. I també hi haurà més ajudes per circuits curts. És una gran notícia, és una molt bona notícia. Però vaja, és tot allò tot allò que els maleïts ecologistes sempre havien reivindicat. No només els maleïts ecologistes, també, òbviament, eh, també és una reivindicació del sector. Però potser és que el sector i ecologistes no estan tan lluny els uns dels altres com ens pensem o com la Conselleria d'Agricultura ens ha volgut fer creure sempre Eh, no només aquesta, l'anterior també, més, més aviat sempre s'ha optat per enfrontar ecologistes i sector, més que no pas per asseure's en una taula, intentar dialogar, intentar aproximar postures que al final veiem que no tampoc estan tan allunyades. Però no es preocupin, conseller, que nosaltres no som rencorosos, no som rencorosos i, estem, i sabem i, i estem segurs que estem en un moment de país molt important. I l'agricultura, òbviament, ha de formar part i és la clau mestra d'aquest model de país que volem construir. Han d'admetre que els temps canvien i que ara és el temps de les sobiranies, sobiranies amb majúscules. Eh, i, hem, I aquí s'han sentit discursos sobre quin model agrícola hem de seguir. Hem, hem sentit alguna cosa com d'Estats Units, però d'això n'hem de debatre ja a fons, perquè el model dels Estats Units de grans extensions agrícoles on només uns pocs fan molt negoci i la resta són assalariats, i on precisament hi ha greus problemes també eh, alimentaris i greus problemes de plagues, no creiem que sigui el nostre model. Nosaltres estem bastant orgullosos del model que tenim ara mateix a Catalunya. Podria ser millor, és millorable, però el model d'explotacions familiars on es treballa la qualitat i el valor afegit creiem que és el que s'ha de consolidar Sí, sí, no, ho, ho hem sentit en altres discursos, no es preocupi, no el seu. <laughs> és el que hem de consolidar i és el que cre, creiem que hem de fomentar. I si som una nació i tenim dret a decidir que el tenim, l'hem de tenir per tot i la societat catalana cada cop és més conscient del que vol i lluita més per aconseguir-ho. Només cal parar bé l'orella per saber moltes vegades quines eh, són les línies estratègiques a seguir. Així, per exemple, el debat de transgènics, Eh, el debat de transgènics no, no és nou en la nostra societat ni al Parlament tampoc. Ja en el 2004 en aquesta mateixa cambra s'aprovava la resolució 172 barra 7 en la que s'instava el govern de la Generalitat a regular la coexistència de les, de les produccions transgèniques amb la resta de produccions, especialment amb les d'origen i qualitat diferenciades. I l'obligació dels productors de transgènics de comunicar el tipus de producció elaborada i la figura de qualitat alimentària lliure de transgènics. Evidentment, aquesta resolució no s'ha complert. No en no culpo el govern actual, sinó també, òbviament, l'anterior. Però vostès han de reconèixer que també eh, el debat de transgènics moltes vegades s'ha donat en la societat civil i s'ha intentat donar en aquest Parlament a través d'una ILP eh, impulsada entre els anys 2008 i 2009 en què s'instava el govern a declarar Catalunya com a zona de lliure de transgènics que s'instava també al govern a la prohibició immediata dels cultius transgènics, l'etiquetatge clar dels aliments que en el seu procés de producció utilitzen transgènics i els que no, i una moratòria al desenvolupament de transgènics de les nostres terres i investigació dels seus efectes. Vostès ja saben què va passar amb aquella ILP i saben que eh, segurament més de 105.000 sotaassignants, més totes les entitats com som que sembrem i totes les entitats que van impulsar aquesta ILP van veure tots els seus esforços frustrats, amb tot el que això comporta dins de la nostra societat civil. No obstant, el, el debat sobre transgènics no és un debat tancat. Per molt que aquest Parlament no el vulgui afrontar, no és un debat tancat i la societat civil continua treballant i la comunitat científica també continua treballant. I de fet, el, hem tingut ocasió de veure-ho en el darrer multireferèndum celebrat el dia 25 de maig, eh, on es preguntava també per una Catalunya lliure de transgènics. Avui mateix ens presenten els resultats aquí en aquest Parlament. 37.495 eh, persones hi han participat i un 91,5% ha votat a favor d'una agricultura sense transgènics. Són dades a tenir en compte. En tot cas, el que nosaltres li demanem és un, és un debat serè. Ho hem intentat per altres vies, no ha sortit bé però almenys creiem que aquesta cambra tenim dret a debatre serenament sobre el tema dels transgènics perquè és evident que és un tema que preocupa a la societat civil. Per tant, eh, tinguem un debat on puguem escoltar totes les parts i on puguem treure conclusions i on puguem tots aportar, i cadascú aportar eh, les nostres perspectives i també la comunitat científica i també les entitats socials, no només els grups parlamentaris. Sobirania també per crear els nostres propis models de regadius i no reproduir el que ja va ser planificat de vegades fins i tot en l'època de Franco. Molt, molts dels nostres regadius venen d'aquella època o moltes planificacions dels nostres regadius venen d'aquella època. Ja hem tingut aquesta discussió de vegades, conseller, eh, i ho hem tingut segurament per articles i potser no és la manera, potser la millor manera és la que, és la que, podem, tenir, la que podem fer avui, debatre cara a cara. I jo li plantejo Uh, no li planteja més, li plantejo sense partidismes. I, I, I és una reflexió general de cara a, a tota la cambra. Crec que ens hem de preguntar sincerament què coll estem fent amb el Segarra Garrigues. Tots plegats. Jo crec que ens ho hem de preguntar. I és moment de que fem una reflexió conjunta, independentment de quines siguin les nostres visions, però sí que ens hauríem de seure i hauríem de veure què coi estem fent amb els nostres regadius, no només amb el Cegar Garrigues, sinó amb, el nostre, amb els nostres models de regadius. Només cal sortir al carrer, només cal escoltar els pagesos, a les comunitats de regants, llegir articles de premsa, escoltar els periodistes i ciutadans que parlen sobre la inoperància, en aquests moments, dels nostres regadius. En aquests moments, ja sigui d'un costat o de l'altre, no hi ha ningú que estigui content amb la gestió del Segarra Garrigues, ni tampoc fins i tot del Xerta Senya, ni de molts altres regadius. Potser és el moment doncs, que també eh, analitzem per què aquest sobrecost del canal i per què aquesta manca de transparència en la gestió. I ja no es pot negar més. És una evidència massa gran. És una evidència que l'obra pública més cara de Catalunya, després de la línia 9 de metro, ha afrontat nombrosos problemes financers, mediambientals, socials i no funciona. És una obra que ha servit de porta giratòria per a alguns i només ha engreixat encara més les butxaques de les constructores. A dia d'avui el canal Segarra-Garrigues rega prop de 3.000 hectàrees i actualment la desviació pressupostària és d'un 81%. És a dir, de 1.069 milions podria arribar a costar 1.928 milions, gairebé el doble. Davant d'aquestes quantitats no podem dir que és una qüestió de territori, és una qüestió nacional, és el paradigma de la mala gestió del nostre país. I ens hem de seure i hem de tenir un debat serè sobre aquesta qüestió. Segons aquests mateixos articles, però també segons els diferents tècnics i de dels diferents departaments de la Generalitat, experts i persones que han estat enquestades, existeix un informe del CATS, un informe que hem votat en aquesta cambra, que va sortir favorablement, a més, perquè no van poder ni convèncer Esquerra Republicana de que no existeixi, però sense, eh, continuen sense entregar-nos aquest informe i els hi reclamem. I a més és que el canal Segarra-Garrigues no és l'únic canal que ha patit mala gestió i la manca de planificació, eh, perquè com deia, a Catalunya n'hi ha altres de regadius que també estan passant per mals moments com podria ser el Xarta Sènia, que parteixen de descoordinació i que no són útils ni per regar ni per generar riquesa en aquests moments ni per fixar població als territoris econòmicament més deprimits. Durant aquesta legislatura ens han negat en dues ocasions diferents el dret a una auditoria pública per avaluar els costos del, del canal Segarra-Garrigues, però no ens podem negar el dret als parlamentaris a estudiar i a debatre pública i profundament sobre la necessitat que els regadius recuperin els valors del projecte que els van fer néixer donin futur a les explotacions agrope agropecuàries i a les iniciatives que potencien els recursos propis del territori i això es faci realitat a través d'una gestió d'eficiència, l'estalvi de l'aigua, la transparència en la gestió, la viabilitat, el respecte pel patrimoni natural, cultural i també paisatgístic. Necessitem recuperar moltes sobiranies. En aquest país, moltes sobiranies han de ser recuperades. I això passa indiscutiblement per fer reflexions conjuntes. Passa per una sobirania energètica i passa per una sobirania econòmica. I com s'aconsegueix una sobirania econòmica quan el, eh, el govern de Madrid eh, moltes vegades ens nega els recursos? Doncs de baix cap dalt. En primer lloc, que aquells que tenen... O de dalt cap baix. Perquè, eh, eh, sí, aquells que tenen més que puguin redistribuir la riquesa eh, uh, és una manera d'aconseguir que aquells que tenen menys eh, uh, se'n puguin sortir millor. Per això li demanem valentia, valentia al govern. No fluixi ni davant del poder de les grans distribuïdores ni davant del poder del govern central o el poder d'Europa. Un exemple molt, molt concret per a la redistribució també i per al foment de la sobirania econòmica són canals curts, quilòmetre zero, eh, uh, venda de proximitat o compra patriòtica. A nosaltres ens és igual com en vulguin dir, però la qüestió és que ho facin. És la campanya que fa anys que, eh, que que té el sector en part i que també té veterinaris sense fronteres eh, per, eh, per aconseguir circuits més curts i, per tant, eh, que hi hagi més retribució als, als petits productors. I un exemple molt gràfic. Vostès creuen que és normal que en, eh, en la cafeteria d'aquest Parlament consumim llet president? Després de tenir el sector uh, moltes vegades en aquest, en aquest Parlament i dir-li que el sector de la llet és importantíssim, els convidarem a baix a la cafeteria a fer un tallat amb llet president? Home, això és una incongruència com una casa. I, i pot semblar una majanada, però tot comença per aquí. I les administracions públiques són les primeres que han de donar exemple, amb la compra pública de proximitat. Una de les, eh, una de les eh, mesures que nosaltres hem portat a aquest Parlament a través de la Comissió, gràcies, ja deia, a la campanya de moltes entitats en aquest sentit. Sobriania pel que fa a l'accés a la terra i sobriania sobre la protecció del sol. Ja fa massa anys que esperem una llei de protecció del sol agrari ja fa un any que vostès es van comprometre a presentar aquest avantprojecte i encara no el tenim a sobre de la taula. Estem perdent un temps meravellós. Incongruències també com el fracking, potser no haguéssim passat mai si haguéssim tingut una, tot aquest debat eh, sobre el fracking i tot aquest temps que hem perdut debatent sobre el fracking, una, una tècnica que és absolutament agressiva amb l'agricultura, no l'haguéssim hagut de tenir potser si haguéssim tingut una llei de protecció del sol agrari. I ja que han de fer una llei de protecció del sol agrari, per què no aprofiten per posar-hi reglament eh, i mesures per accedir a la terra? Nosaltres fa anys que li diem, un banc de terres. Abans sonava una mica estrany, però és que ara el banc de terres cada dia és més necessari. Que tots puguem accedir a la terra en igualtat de condicions, tant si són propietaris com si no són propietaris. És que em sembla que és de sentit comú perquè en aquests moments de tant atur i en aquests moments que hi ha regressió de terres de Conreu, vostè ho ha dit, cada vegada hi ha, més, hi ha més, uh, més forest, precisament perquè estan retrocedint les terres de Conreu, les hem de recuperar, i si les hem de recuperar hem de fer que la gent pugui accedir a la terra. Per tant, aprofitem per regular també l'accés a la terra i aprofitem ja d'una vegada per fer una, una iniciativa de banc de terres que sigui completa. Hi ha molts temes. El tema de la ramaderia no pot passar per alt perquè hem tingut una crisi de purins i tenim una crisi de purins a sobre. I això nosaltres creiem que va més enllà de les tres mesures que vostè pensa implementar eh, donant el, el tancament de les plantes de cogeneració. Aquest sobtat tancament de les plantes de, coge, de cogeneració és molt preocupant per tots, pel sector, per la gent, per tothom. És molt, és molt preocupant perquè d'un dia per l'altre així no es fan les coses. I òbviament a tots eh, Uh, en, ens deixa, bueno, per això també demanàvem tots plegats i d'una manera conjunta una moratòria. Però és que resulta que amb això no n'hi ha prou. Jo crec, i creiem, vaja, que hem de, hem de, hem de, hem de reflexionar moltíssim sobre el model por sí que avui per avui tenim a Catalunya. En part les plantes de cogeneració de purins han permès que aquesta bombolla del porcí que ara mateix tenim eh, hagi crescut des, un, desmesuradament, perquè sembla que no hagi de tenir fi. I nosaltres això és el que li demanem, racionalització de la cabana, són 7 milions de porcs anuals, eh, com els distribuïm, per què ho han de patir sempre les mateixes zones, eh, com ho tractarem... Aquestes plantes de cogeneració podrien arribar a ser plantes de, de biogàs, podrien ser, arribar a ser plantes eh, sostenibles algun dia, i, I en aquest sentit, nosaltres el que creiem és que també hem de ser sobirans, no hem de dependre tant dels mercats ni de les integradores per construir el nostre propi model del por sí. I el que demanem és una certa reflexió per aturar futures ampliacions que no sabem per on ens vindran i que no sabrem si podrem uh, suportar ara mateix amb la crisi que tenim sobre el tema dels purins i també sobirans, sobretot, eh, amb les nostres polítiques del mar, i no per crear, precisament, un exèrcit naval, sinó per fer la pesca sostenible perquè puguin eh, seguir pescant les nostres generacions futures. Si volem que l'activitat pesquera es mantingui en un futur, hem de canviar el rumb de la política pesquera catalana. La reforma de la política pesquera comuna a través de les ajudes del Fons Europeu Marítim i Pesquer quan es negocia la regionalització amb el govern de l'Estat, és a dir, la part de diners que vindran a Catalunya ens podria ajudar a redreçar aquesta situació. Però cal que tinguem clar quines han de ser les prioritats. No podem seguir amb un model de sobreexplotació sobre pesquera sense informació ni dades científiques sobre els diferents estocs pesquers que impedeixin fer una gestió acurada a les diferents zones i pesqueries. Per aquests motius, des de Catalunya hem d'apostar per seguir els mateixos objectius marcats en la política pes, pesquera comuna recentment aprovada i aconseguir un nivell d'explotació per sota del rendiment màxim sostenible per a totes les explotacions de peixos el 2020 i, si no és possible, abans. Com és ben sabut, els recursos pesquers ben gestionats són una font de llocs de treball, una font de guanys i una font d'aliment de proteïnes. No obstant això, com ja s'ha indicat, les poblacions de peixos, especialment les mediterrànies, estan tenint un rendiment molt, inter... molt inferior al que podrien tenir si es gestionessin a nivells sostenibles com es fa en la pesca artesanal, que utilitza arts de pesca selectives que generen pocs descarts i de baix impacte ambiental. Sobirania també eh, amb la gestió dels nostres boscos i sense dependre excessivament dels grans propietaris. Medi natural, sempre li hem dit la gran ventafocs del departament, del seu departament en temes de gestió forestal és potser la qüestió més clara on hi ha una gran dissonància entre el discurs del govern i les pràctiques reals. Hem vist en els darrers anys com es reduïn dràsticament les ajudes per a poder fer una gestió forestal sostenible que a més de prevenir els incendis, de, de, de prevenir els incendis fes rentable l'explotació dels boscos per als seus propietaris. Hem vist com es reduïa el personal tècnic i finalment fa dues setmanes el govern posa a exposició pública el pla de política forestal un pla que ja li diem que no compartim, sobretot perquè té un pressupost molt insuficient. I s'aposta, a més, per un model de biomassa com una gran solució sense plantejar una estratègia global de mercat de la fusta, en la què la biomassa és el darrer graó, el de menys valor, mentre no es posen les bases per un mercat segmentat de la fusta per a la, per a la construcció, decoració o altres materials de menys valor. Per anar acabant, senyores i senyors diputats, empresaris, treballadors del sector, que avui ens acompanyeu. Resumeixo, per nosaltres, plens monogràfics que serveixin per debatre de veritat les qüestions fonamentals del sector i això vol dir capgirar el funcionament de pactes bilaterals i de fer diferències entre grups de govern i oposició quan es tracta d'aconseguir consensos de país. L'enhorabona per les mobilitzacions que han permès els acords amb el govern previs al ple i una crítica que ha de fer reflexionar el conseller, en particular, per tot el calvari que els ha fet passar per arribar fins aquí. Sobrenia de país en tot, i per a tot. Sobirania eh, per decidir la nostra alimentació, sobre els nostres sistemes de rec, sobirania econòmica, fomentant el producte de proximitat i donant el primer exemple fent tota la compra pública eh, alimentària des de les administracions catalanes, als nostres productes de proximitat, perquè, òbviament, són els millors. I ja ho diuen, sobirania també eh, energètica, sobirania per un nou model del sector por si més sostenible, sobirania per, eh, per accedir a la terra en igualtat de condicions, sobirania al mar i als nostres boscos davant el poder dels mercats i de les grans distribuïdores. Gràcies.